Cinta automàtica al voltant de la màquina amb etiquetes d'obertura fàcil d'inserir, comoditat per obrir la caixa. I la estructura de bobinatge és senzilla i la cinta es pot ajustar i substituir ràpidament. Els components elèctrics i pneumàtics de tota la màquina estan fets de fabricants coneguts a casa i a l'estranger, i la qualitat és fiable i estable. Adopta un sistema de control PLC i un funcionament d'interfície de pantalla tàctil, que és senzill i clar d'utilitzar. Els rotllos de cinta es carreguen a la safata alhora, i el cargol d'alçada de la cinta es pot ajustar ràpidament. I la estructura és raonable i estable, còmoda i ràpida i alta eficiència de producció. La màquina té un rang d'aplicabilitat més ampli, amb bona adherència i suavitat.